el llibre de la directora de cinema Mel Lozano, que la van portar a presentar este llibre en la programació del 25 de novembre, el dia de la lluita contra la violència de gènere, on van voler centrar el debat també a la ciutat, el debat entorn a la pornografia en les dos vessants. La primera, com a model de relacions sexuals en la gent jove, que no pot ser mai el que veuen en la pornografia, i en segon lloc, la nostra posició de la ciutat en una posició clara i contundent en contra de la prostitució per protegir també a les dones prostituïdes. Així que el recomane que tinguem una reflexió entorn a això, i per últim sí que vull recomanar-vos o llançar un missatge clar de que aprofitem els Nadals per tal de regalar lectura, per tal de regalar cultura i per tal de regalar llibres.